toca parlar ara de... Aquí anem d'una banda a l'altra. No sé si l'Artur és molt de vall o no és molt de vall. Bueno, de jove feies meus quinitos. Sí? Sí. A on? Aquí a Badalona? No, a la discoteca. Ah, a la discoteca. Com tots els joves. Home, però és que a Badalona hi ha discoteques, també. Sí, per això. Soc badaloní, BTV. Per això ho dic, no ho dubto. Bé, amb l'Artur Matamoros, avui parlem, per exemple, entre d'altres coses, parlem de certes, no sé si podem dir sectes, però sí d'aquest d'anar amb cura, sobretot gent més jove, que troba molt llaminer, això de guanyar diners que semblen fàcils, i el que fan és, doncs, es subscriuen a vegades a algun tipus de producte que veuen per internet, sobretot per xarxes socials, i després passa, doncs, que a banda que estem enriquint a una persona, a vegades allò que t'han promès no arriba mai. És el cas, diuen alguns, d'un fenomen que és el fenomen Llados, que alguns consideren que és, doncs, un nou gurú de l'exercici físic, que és aquest que esteu veient, que de fet ven sessions en línia anomenades cursos que costen entre 100 i 1.800 euros. Té, actualment es diu, més de 8.000 joves que paguen 50 euros al mes cadascun en aquests cursos. Haurem de veure si al final és una activitat o no il·lícita, perquè de moment ell continua fent la seva activitat de forma normal. Però sí que és veritat, Artur, que cada cop és més habitual que hi hagi aquest tipus de persones que fan aquest tipus d'activitats i que demanen diners a canvi i que tenen diners molt fàcilment, clar. Evidentment. Tenen una estructura piramidal, ells estan a la cúspide i llavors, si mirem les arrels, malauradament són gent jove que pensa que els diners es guanyen fàcilment i accedeixen a pagar una quantia que a vegades, com has comentat fa un moment, 50 euros, potser no és un gran esforç. Clar, però, sembla poc, clar, 50, però si són molts... Però si anem sumant 50 més 50, doncs clar, arriba un moment que aquesta persona té un estil de vida perquè els seus adeptes així li permeten. Llavors, el problema és que, bueno, hi ha una dita popular que diu que mai ningú dona duros a quatre pessetes. Potser els joves no entenen aquesta expressió, però si la traslladem a dia d'avui, vol dir que una quantitat inferior a euros no et donaran una superior, així com així. Això és habitual? Bueno, darrerament, el problema de les xarxes socials és que això es viralitza molt ràpidament. I entre els joves, en seguida, ho comparteixen en aquells grups de WhatsApp que tenen o entre les seves amistats. Per sort, hi ha molta gent que té seny i no cau en aquest error, però sempre hi ha algú que en un moment de feblesa, en un moment en què es pensa que econòmicament pot guanyar uns diners, doncs és com les apostes, no? I ets 50 euros i millor em surt bé, com em surt malament? Si em surt malament els he perdut, si em surt bé, doncs bueno, si puc guanyar alguna cosa, millor que millor. Però el que queda clar és que mai arribarem a l'estatus que té aquesta persona. Aquesta persona és perquè, a part de tenir un tarannà i una làbia que arriba a aquest grup d'adolescents o de joves, és una persona que se n'aprofita d'aquesta innocència. Això és detectable o no? És detectable, sobretot, si els pares controlen el que fan els seus fills. Clar, quan una persona, ja parlem d'una persona jove, ja és major de 18 anys, evidentment no tindran els pares al darrere, ja pren decisions per la seva pròpia voluntat. Però hi ha molts adolescents, igual que les apostes esportives, igual que el joc, que en seguida cauen en aquest parany. Treuen una targeta d'aquestes, tipus PayPal o PayCash, ingressen uns diners i amb això van jugant. Clar, són els pares que tenen que vetllar. Què és el que fan els seus fills? Jo he vist molt amb criptomonedes, per exemple. Mm-hmm. No? També hi ha alguns comptes a Instagram que et diuen entra al meu grup de Telegram pagant Correcte. Una certa quantitat de sí. diners i et donaré uh-huh. els secrets, jo no sé com va, els secrets sí. per poder invertir en criptomonedes que en poc temps Correcte. Aconseguiràs uh-huh. rèdits i seràs riquíssim com sóc jo. No? I són persones que a més mostren, sense cap tipus de vergonya, doncs, les seves suposades riqueses, perquè clar, sí. també és veritat que haurien de saber si el que ensenya és cert o no cert, no? Però... Clar, això és com en el seu dia els youtubers, no? Els youtubers que tenen un estil de vida en el qual pensen que, si jo estic veient que aquesta persona té un estil de vida, jo vull aspirar a tenir-la també. Aquestes persones no és que ho facin amb males intencions, però sí que és veritat que estan donant un model de vida que no existeix, que és irreal, que són quatre els elegits. És com quan nosaltres érem joves i et deien, hòstia, vull fer futbol o bàsquet, no? Uh-huh. I vull ser com en Jordan o vull ser com en Messi, a dia d'avui. Són quatre escollits, però això no vol dir que perquè hi hagi quatre escollits la resta serem igual amb ells. Tenen unes certes habilitats, van tenir son al seu dia i creuen que ells poden vendre aquest model perquè hi ha gent que necessita comprar-lo. Això ara mateix és molt difícil de denunciar. Això no es pot denunciar perquè qui ho fa voluntàriament. Això no va dir, clar. No ho fa sota un engany.
no és que algú t'estigui enganyant perquè tinguis un estil de vida, no. Ell et diu, el meu estil de vida és aquest. Tu, si el vols copiar, ets lliure, però per copiar-ho has de fer una inversió. Ningú t'obliga a fer aquesta inversió. La fas perquè tu vols. En el cas dels adolescents, per què fan aquesta inversió? Perquè hi ha uns pares, hi ha uns tutors al darrere que faciliten que pugui haver-hi. Perquè a dia d'avui un adolescent no té accés a un compte bancari. No hauria. No hauria de tenir-ho. Per això, qui supervises els pares? I si els pares veuen que hi ha un moviment sospitós, són els primers que moltes vegades ens truquen i ens diuen, escolta, m'ha passat això, i nosaltres l'informem. Però bueno, això pot ser que vingui d'aquí. Però ha sigut una acció voluntària que ha fet el teu fill sota el teu consentiment. Bé, per tant, si això li passa a algun jove o algun pare detecta, o un pare o mare detecta que li passa al seu fill o filla, això no és denunciable, com a molt. El que pots fer és... Ens pot trucar, li podem assessorar, li podem aconsellar, però no és un fet penal, no és un fet delictiu. Anem a parlar d'una altra qüestió, que és l'estafa del sí, que n'hem conegut... Jo no hi ha dia que no en truquin, però molt més que abans. I això que representa que hi ha una llei que això ho prohibeix. Hi ha una llei i hi ha una llista, que és la llista Robinson. Hi ha una llista, que tampoc la respecten. Que tampoc la respecten. N'hem parlat aquí en diverses ocasions, però l'altre dia es parlava d'una nova estafa, que no sé si és del tot cert, Artur, perquè clar, a mi m'espanta, perquè diu que si contestes al telèfon i dius sí, això ja pot ser que ho utilitzin els delinqüents. No és una estafa que nosaltres tinguem coneixement, o sigui, no ens ve persones a comissaria o ens truquen i em diuen, mira, m'ha fet un moviment a la caixa i desconec aquest moviment. Sí que és cert que, si nosaltres diem sí, ens poden gravar. Però, I que amb aquesta veu representa que poden fer-la servir per, com a consentiment d'altres operacions. Exacte, o sigui, normalment tu quan et truca algú et diuen, bueno, ara li farem una sèrie de preguntes per la llei de protecció de dades en la que vostè accepta que li gravem la conversa. Més per protegir o per garantir el servei que se li està donant que no pas per immiscuir-se a la seva vida. Ningú ens garanteix que ens, amb aquesta veu, amb aquesta gravació, ho pugui fer servir per fer una estafa. Però sí que s'ha produït alguna d'elles. S'ha de tenir molta enginyeria a l'hora de poder realitzar-la, s'ha d'entendre què és el que estàs fent perquè amb aquest sí puguin aprofitar-ho per manipular els nostres comptes corrents. Clar, l'Organització de Consumidors Usuaris recomana que no responguem mai amb un sí, però... Clar, és que això és molt difícil. Home, clar que és difícil. Perquè com si et diuen, a partir d'ara no diguis hola quan saludis. Correcte, o diguis bon dia al dematí. O sigui, és una cosa que ja et surt. És el teu instint. Sí que és cert que és millor, doncs, mani'm o digui'm, no? Però clar, ja estem parlant d'unes coses, és educar a la societat de que no digui sí. I això és molt difícil de poder fer-ho. En tot cas, perquè tu em deies, ara no tenim un gran nombre de denúncies, per tant no deu ser tan fàcil. Hem tingut, més que denúncies, hem tingut persones que ens han trucat i ens han dit, he dit sí? Sí o no? I sí, sí. I tinc por que això ho puguin manipular. I el primer que li diem és, bueno, vostè miri les seves comptes corrents i si veu algun moviment estrany, en seguida vingui a denunciar i sobretot alerti a l'entitat bancària. Clar, això no va dir, suposant que això li passés a algú, el que ha de fer és avisar l'entitat bancària. Primer pas, entitat bancària. Escolti'm, o la trucada o ens presenciem a l'oficina. Ens em va passat això. L'entitat bancària, el primer que li dirà és, vagi a Mossos d'Esquadra, nosaltres li donem a vostè un extracte dels últims moviments i amb això ja es pot denunciar. Una altra cosa és que després l'entitat bancària torni o no torni els diners. Aquí ja nosaltres no entrem, perquè és política d'empresa. Però sí que és cert que si s'ha produït una estafa s'ha de denunciar sí o sí. L'altra cosa, que això sí que ho hem parlat en alguna ocasió, és si es truquen per telèfon i es demanen dades personals. Que aquí sí que, òbviament, clar, si donem dades del banc, si donem contrasenyes, tot això, òbviament, és el que no s'ha de fer per telèfon. Correcte. El problema és que hi ha una bretxa digital amb una generació, que és la generació de la gent gran, amb que no veuen maldat a l'hora de quan aquesta trucada se li fa i se li demana algunes dades. Nosaltres fem xerrades amb tots els casals de gent gran i ja advertim que si algú ens truca i ens demana una dada personal, automàticament pengem, sense entrar en discussions. Perquè si entrem en discussions, vulguis o no, sembla que ens acaben convencent. El millor és tallar la trucada. Pengem i ens evitem disgustos. L'altra cosa, que aquí ja no sé si entren els Mossos d'Esquadra, però hi hauríeu d'entrar, o almenys les oficines d'atenció al consumidor sí que ja estan atentes, és quan et truquen empreses, sense dir a vegades el nom de l'empresa, i s'inventen algun tipus d'oferta, però això ho fan, diguem, la competència. Tu estàs amb una companyia elèctrica, correcte, que a mi m'ha passat. I em truca una altra companyia elèctrica i em fa una oferta, o s'inventa, em diu, no, és que ha canviat la llei i a partir d'ara s'ha de canviar aquest contracte, vostè ha de fer això, ha de fer això
allò altre, perquè això ho marca la llei, i t'acabes canviant de companyia sense adonar-te. Saps què vull dir? Sí, correcte. Però clar, això és una pràctica, diguem... És un abús. És un abús. Això per començar. És com el que ens pica a la porta de casa i ens demana una factura, perquè diu que ell té una oferta millor. És que això m'ha passat, també. I això passa. I doncs enviem la factura i et diu, mira, veu aquesta adreça que hi ha aquí? Això passa. Sí, sí. Això vol dir que això no està bé. Correcte. Ho ha de canviar, això. Vostè, sí. Tal, però això és com marca la llei. Sí. No? I acaben, no intento vendre res. Acaben ensarronant-te i acabes signant perquè consideres que l'oferta és millor. Clar, però aquí no pots denunciar-ho, això. No, perquè ho has fet voluntàriament. Encara que t'hagin enganyat una mica. Correcte. T'han pogut enganyar amb l'oferta. Però bueno, això és més un tema comercial que no passa una estafa. Ja. Després t'arriba la factura i tu comproves que potser l'oferta que t'havien promès no és certa. I doncs et dones de baixa i ja està. Correcte. El problema és el fet que bueno, és el que es coneix com a porta freda. Ens piquen a la porta, fan el seu discurs, perquè són agents comercials. L'estafa seria si vinc a fer una inspecció de gas o d'algun servei i llavors en aquell moment ens cobren per aquesta supervisió. Sí que és cert que ja ens poden cobrar, però la companyia ja ens envia una carta prèviament informant-nos de que es farà la revisió i que el cost serà aquest, i a més ens posen el nom i cognoms de la persona que vindrà a fer aquesta inspecció. Artur Matamoros, de l'Oficina de Relacions amb la Comunitat dels Mossos d'Esquadra de Badalona, moltes gràcies. A vosaltres. No sé si ens veurem al juny. Sí. Sí, oi? Tenim una última cita abans de l'estiu. Suposo que ja parlem de Sant Joan. Sí. No? Ja ho veurem, de Sant Joan, de les vacances. Farem un pupurri. Molt bé.